Hola, molt bona tarda a tothom. Com cada any, la Societat Catalana de Química organitza aquesta conferència commemorativa del Premi Nobel de Química de l'any, que tot just es van concedir la setmana passada, on sempre coincideix pràcticament amb la Setmana Nobel. I des de fa uns anys la fem coincidir amb l'Assemblea, que no hem tingut abans. Fa també tres anys introduït aquest nou format de donar un petit reconeixement després de la conferència a alguns dels nous doctors en química durant el curs acadèmic 15-16, que uns quants els tenim aquí, amb el qual els dono una especial benvinguda. I anem a passar directament a la conferència. Enguany, el conferenciant escollit ha estat el professor Pau Ballester. Deixeu-me que us faci un breu ressenya del seu currículum, més que res dels seus viatges sovint als Estats Units. El Pau es va graduar a la Universitat de les Illes Balears el 82 i va ser doctor el 86. Llavors va estar un any a Pittsburgh, un any va tornar a Palma, va estar un any a l'MIT, després va treure plaça de titular a Palma i va estar durant 4 anys, però no li agrada estar-se quiet, sobretot quan era jove, el Pau. I l'any següent, el 94-95, va estar de researcher, diguem-ne, amb una empresa de Cubis Pharmaceuticals, a prop de l'MIT. Va tornar a Palma durant 6 anys, una temporada llarga, del 96 al 2002, on va tenir, diguem-ne, la seva màxima activitat de vida acadèmica, vicedegà, secretari de departament, etcètera, etcètera. Va tornar als Estats Units el 2002 al 2003 a l'Scripps, a Califòrnia, i diguem-ne aquí finalment es va estabilitzar, perquè el 2004 va aconseguir una plaça de professor a ICREA i des del 2004 és professor a l'Institut Català d'Investigació Química a Tarragona. Cada any m'agrada dir que tenim la sort de tenir al país conferenciants de superar el nivell que estan, la seva recerca està molt, molt, molt a prop, a vegades realment han compartit recerca molts amb els Premis Nobel dels últims darrers anys. I aquest enguany també és el cas. El Pau m'agrada dir que aquesta química que fan és un exercici intel·lectual per aconseguir construir molècules que facin coses. I jo trobo que és una línia de recerca fascinant i molt bonica. I avui tenim la sort que el professor Ballester ens parlarà sobre el Premi Nobel de l'any 2016. Pau, moltes gràcies per acceptar la invitació. Gràcies a tu. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, tinc que donar les gràcies al Carles per haver-me convidat aquí. M'ho va dir expressament que havia de donar la xerrada en català. Serà un català oriental, serà una espècie de mallorquí, perquè quan vaig a Mallorca també em diuen que ja he perdut l'accent. O sigui que molt bé, no sé el que xerro en aquests moments. Vull dir, això ha estat un honor i és un plaer per mi estar aquí, però també ha estat un poc un desafiament, perquè parlar del que fan els altres és bastant més complicat que parlar del que un fa. Per tant, ja veurem un poc com me'n surto d'aquesta encerrona que m'ha fet el Carles. La idea de la conferència és primer donar-los una petita introducció de per què poden ser importants aquestes màquines moleculars, després intentar explicar-los com estava la química d'aquest tipus de molècules abans que els Premis Nobel hi varen començar a fer feina, i després mostrar-los per què se suposa que els han donat aquest Premi Nobel, i al final si queda alguna cosa de temps, uns petits exemples del que nosaltres intentem fer a l'ICIC, també relacionat amb aquest tipus de molècules que tenen enllaços mecànics i rotors. Això és una idealització del que passa dins d'una cèl·lula. No és la pel·lícula completa, és un tros d'aquesta pel·lícula que hi ha en aquesta pàgina web. I aquí podem veure que això són uns microtúbuls que estan dins les cèl·lules, que es fan mitjançant autoensemblatge molecular,
I aquests microtúbuls el que serveixen és com a camins o com a autopistes per a les quals unes molècules, això és una proteïna, que es diu la quinesina, serveix per transportar micel·les que estan carregades en proteïnes d'un costat a un altre de dins de la cèl·lula. Aquí podem veure que el moviment és un moviment unidireccional, però hi ha altres màquines també dins la cèl·lula. Això és una mitocòndria que també es va movent a través d'aquest microtúbuls i també va canviant la seva forma i tamany, diguem, ajudant-se d'aquestes línies que tenim aquí. En el centrosoma, que està molt a prop del nucli de la cèl·lula, també hi ha una sèrie de màquines moleculars i ara veuran com un poc de... Això vol ser un tRNA. Aquest tRNA forma un anell, un cicle. Veuran que les molècules cícliques són molt importants en el món de les màquines moleculars. S'ensambla el ribosoma al voltant d'aquest cicle i ara veuen que es produeix la transcripció i del ribosoma surt la proteïna. Això és un altre tipus de màquina molecular. Aquestes proteïnes poden ajuntar-se, se'n van a dins diferents òrgans d'aquesta cèl·lula. Bueno, en resumides cuentes, el que li vull mostrar és que existeixen moltes màquines a la biologia. Un altre exemple també tret de... Sí, això funciona. Això és el que passa amb els vídeos. Que... Bueno, això és una ATP sintetasa que el que fa és transformar ADP en ATP. És un rotor molecular que a la vegada que va girant el que fa és transferir protons, ja sigui des de fora de la cèl·lula, a través de la membrana a dins de la cèl·lula, o també en funció de la concentració de protons, el que pot fer és extreure-los de dins de la membrana cap a fora de la membrana. Això, com els he dit, tot això són idealitzacions de les màquines moleculars. Aquesta, en concret, se va aconseguir, diguem, aïllar i se va aconseguir muntar damunt d'una superfície i quan en aquesta molècula o en aquesta supramolècula se li donava ATP, es va veure com podria girar una molècula fluorescent que estava unida a ella. Aleshores, en tot això, el que he volgut posar o el que he volgut ensenyar-los és que a biologia o a la vida les màquines moleculars són importants. Però en el segle XXI, tot i que hem avançat molt en síntesi orgànica i en disseny molecular, no hi ha cap tecnologia basada en molècules que utilitzi màquines moleculars. Totes les molècules que s'utilitzen com a catalitzadors, com a polímers, són molècules estàtiques, no són molècules dinàmiques o són molècules que s'utilitzin en l'equilibri químic. Llavors, tot i que tenim una idea clara de quines màquines moleculars ens agradaria tenir si comparam amb el món macroscòpic i quines funcions voldríem que aquestes màquines tinguéssim, tenim un problema si volem adaptar el mètode o l'enginyeria que utilitzem per construir les màquines macroscòpiques en les màquines moleculars. En resum, les regles de joc del món macroscòpic i del món molecular són totalment diferents. I podem aprendre una sèrie de lliçons d'aquestes màquines moleculars que ens poden servir o ens poden dirigir cap com ho hem de fer per poder-les dissenyar. Jo aquí n'he posat una sèrie de lliçons que es poden treure d'aquestes màquines moleculars. El que més m'interessa recalcar és que a nivell molecular el difícil no és moure una molècula, el difícil és controlar el seu moviment. Les molècules es mouen constantment degut al moviment brownià. El problema que tenim és que no tenim control de on i en quina direcció aquestes molècules es mouen. Una altra cosa que és important recalcar és que en el món molecular hem d'estudiar o el seu funcionament es basa en la mecànica estadística i no en la mecànica newtoniana, és a dir, la llei de la gravetat quasi, diguem, que no existeix perquè no hi ha massa. I després, com us deia abans, com que les molècules es mouen molt, el que necessitem de qualque manera és dissenyar estructures que el que facin és constrènyer aquest moviment.
Aquí tenim una d'aquestes estructures, són dues molècules entrellaçades, es diu un catenà, que ve de cadena, i amb aquest tipus d'estructures nosaltres podem controlar, per exemple, un moviment de rotació d'una respecte a l'altra. I podem acoplar aquest moviment de rotació amb un tipus d'interacció intermolecular entre dos substituents i controlar, per tant, si aquesta interacció es dona o no es dona, si podem controlar la rotació. Això és un altre exemple d'una topologia totalment diferent d'estructures moleculars que podrien ser precursors d'aquestes màquines moleculars. Això es diu un rotaxà i el que té és una molècula lineal que està enfilada amb un macrocicle i en l'extrem d'aquesta molècula lineal hi ha, diguem, dos molècules molt voluminoses que el que fan és impedir que es pugui dissociar. També aquí hi ha dos moviments possibles, un és el moviment de rotació del component cíclic i l'altre és el moviment de translació. Si poden controlar aquests moviments, també poden controlar que aquesta interacció intermolecular tingui lloc o no. Això és el mateix llista de lliçons que podem aprendre, però ara m'agradaria que notassin dues coses diferents. Com farem aquestes molècules on una s'entrecreua amb una altra? Si ja és difícil enfilar una agulla, com de difícil serà fer que una molècula s'enfili dins una altra? El truco és utilitzar autoensemblatge molecular i també interaccions no covalents. A Catalunya hi ha una analogia molt bona per explicar l'autoensemblatge molecular, que són els castells. Si tu ets capaç de codificar a cada estructura de cada molècula, és a dir, de cada casteller, la posició on ha d'ocupar, ets capaç de construir sense molt d'esforç, perquè cadascú va en el seu lloc, estructures hermoses i complexes. Una diferència respecte als castellers és que aquestes castells solen ser cinèticament i termodinàmicament no massa estables i, en canvi, les molècules que nosaltres fem en dissolució sí que són cinètiques i termodinàmicament estables. Però el que vull aquí ensenyar-los és que necessitem donar informació estructural a la molècula per tal que ella per si mateixa s'autoensambli en aquest tipus d'estructura. Això seria un poc la introducció per posar, diguem, el tema en què és una cosa important o per lo menos és interessant. Entonces, ara xerraríem dels maquinistes moleculars, és a dir, qui està fent màquines moleculars avui en dia i per què li van donar el Premi Nobel. Bueno, els maquinistes moleculars que els van donar el Premi Nobel són el professor Sauvage, el professor Stoddard i el professor Feringa, i si llegeixen aquest article de l'any 2016, diu que aquest Premi Nobel els hi varen donar per les eines enginyoses i les estratègies que varen inventar per la construcció de mecàniques de molècules entrecreuades mecànicament i també per al que ens han substituït o impedit estèricament, que seran, encara no hi hem arribat, seran components moleculars ideals, esperem, per fer un disseny de màquines moleculars, però realment no els hi han donat perquè facin màquines moleculars, els hi han donat perquè han estat fent els components moleculars que pot ser que en un futur ens serveixin per fer aquestes màquines. Un poc d'història, jo crec que és bo tenir una visió de la química amb el temps i quan un es fa major això ho pot fer, quan un és jove tot és tan complicat, hi ha tantes coses que aprendre que és difícil. Llavors, aquest article, que és de l'any 61, és el primer article on es xerra de topologia i química. És un article publicat en el JAX que no té cap experiment. No hi ha cap experiment. L'únic que xerren és de dir-los en els químics que hi ha representacions moleculars que tinguent el mateix conjunt d'àtoms i tinguent la mateixa connectivitat, com podria ser aquesta i aquesta, unes són planars i les altres no són planars. Els senyors Fritsch i Wassermann feien feina a una companyia que se deia, o se diu, Bell Laboratories. O sigui, en l'any 61 les companyies deixaven els seus investigadors fer investigació bàsica.
Pot ser xocant avui en dia, que sempre ens estan demanant que tot ha de tenir una utilitat. En aquell temps això no era així. Un any abans, el senyor Wasserman havia descrit la síntesi del primer quetanà, amb un rendiment inferior a un 1%. Ja veurem que probablement no era veritat, però li van publicar també en el JAX. Vale? I com feien això? Pues simplement feien una condensació acilohínica d'un diester a dins xilè, on hi afegien un gran excés d'un macrocicle. Això simplement és una aproximació estadística, és la possibilitat de que se formi el macrocicle quan aquest diester està enfilat dins d'ell. Un 1% no està malament, ja veureu que menys i tot. L'any 67, el professor Harrison i Harrison, no eren professors, doctors, també feien feina a una companyia, es deia Syntex, aquesta companyia, i també els deixaven fer recerca fonamental. I que es varen descriure el primer rotaxà amb un rendiment inferior a un 6%, el que feien era agafar el component cíclic i el unien covalentment amb una resina de Merrifield i després feien reaccionar aquest diol amb aquest halur d'alquil, però per obtenir 6%, aquest 6% feien la reacció 70 vegades i al cap de les 70 vegades pues, rompien el macrocicle i aconseguien aquest 6%. És fàcil entendre que ningú estava massa interessat en aquest tipus de molècules i, per tant, això es va deixar fins que a l'any 64 el professor Schill, que això és el que diu en el seu treball, que el Wasserman havia dit que obtenia un 1% utilitzant un d'aquests mètodes, però que després va dir que possiblement això no era veritat i que el que estava obtenint era ordres de magnitud més inferior. Per tant, diguem que en l'any 64 encara no hi havia cap síntesi descrita d'un sistema quetanà. I el que va fer és deixar l'aproximació estadística i passar a una aproximació assistida o dirigida, en aquest cas utilitzant enllaços covalents. I el que va fer és sintetitzar aquest cetal i després mitjançant una reacció intramolecular de l'amina amb el 2-clorur d'àcid ja tenia, diguem, l'estructura bàsica d'un sistema quetanà. L'únic que després havia de fer era una oxidació i una hidròlisi i aconseguia el primer quetanà amb una síntesi en 22 passos. Jo només vos mostro el final, fins aquí aquesta transformació té un 29%, però per obtenir aquesta molècula necessitava aproximadament de 7 passos. Llavors, tota aquesta àrea es va abandonar fins que l'any 83 el professor Jean-Pierre Sauvage, que no tenia cap interès en fer quetanans, feia una cosa totalment diferent, ara vos intentaré un poc explicar-los què és el que feia. El que he intentat fer també és fer un arbre, diguem-ho, genealògic, un obra acadèmic d'aquests galardonats, perquè veguem si tenen a la família altres premis Nobel i la dinastia. Sí, això realment ho he trobat en aquesta pàgina web, o sigui, hi ha qualcú que s'ha dedicat a fer aquestes coses. Llavors, podeu veure que el professor Sauvage va fer la tesi doctoral amb el professor Jean-Marie Len, que va ser Premi Nobel el 87, i va ser el postdoc amb el professor Marco Green a Oxford, que era un discípol del professor Wilkinson, que també havia tingut un Premi Nobel el 73, i aquest venia del Seaborg, que també havia tingut un Premi Nobel el 51. Sembla que si vols que te donin un Premi Nobel, és important que treballis amb qualcú que li hagin donat un Premi Nobel. Llavors, el professor Sauvage pues, va néixer el 44, va fer quasi tota la seva carrera a la Universitat d'Estrasburg. Només he posat un número, un indicador numèric, que és l'índex H, perquè a vegades diuen que els Premis Nobel no tenen índex H molt alts. En aquest cas, tots tenen índex H molt alt. El Jean-Pierre té 93. Llavors, el Jean-Pierre, per l'any 83, ell se dedicava a fer aquest tipus de molècules, aquest tipus de complexes de coordinació. El Jean-Pierre és un químic inorgànic, no és un químic orgànic. ¿Vale? I feia aquest tipus de molècules perquè en aquell temps, com és la vida, feia water splitting, una cosa que avui en dia està molt de moda.
Utilitzaven ruteni per fer water splitting, però van veure que ruteni era molt car i van canviar a coure. I aquest any resultava que Strasbourg feia un sabàtic al professor Macmillan, que era un fotofísic, i va estar superinteressat per estudiar la fotofísica d'aquestes molècules, i aquesta és la publicació que va simplement de la fotofísica d'aquestes molècules. I llavors, quan van fer aquestes molècules, el Jean-Pierre el que se va donar era que si agafava i era capaç de connectar aquesta posició amb aquesta posició d'aquí i aquesta posició amb aquesta posició d'aquí, el que tenia era un sistema catenant. Seria una síntesi assistida de dos catenants per química de coordinació. Això és una altra cosa que vull que vegueu. Aquest treball, on se descriveixen per primera vegada els metalocatenants, ho va publicar una revista que en l'any 83, jo en aquell temps feia la meva tesi doctoral, era una revista on molts volien publicar, el Tetraedron Letters. Era una revista que se podia publicar en francès, en anglès i en alemany. De fet, ells el treball el van publicar en francès. I aquest treball és un dels treballs que té més cites del professor Sauvage, quan hi ha molta gent que ha confessat que no entén el francès. Per tant, probablement, tot i que han citat el treball, no se l'han llegit, o per almenys... Entonces, en aquest treball descriuen dues aproximacions en aquests sistemes catenants. Un és simplement fer el complex de coordinació de les dues fenantrolines i després intentar ciclar-les i donar el catenà. Això se diu l'estratègia de self-assembly i threading. I per una altra part, ells descriuen una estratègia de gathering and threading, on agafen ja un macrocicle i també utilitzant aquest metall fan un complex de coordinació. Aquest tipus d'estructura, aquesta topologia, és el que coneixem com un dos pseudorotaxà i és, diguem, l'intermedi sintètic per anar cap a catenants, o també si posam dos substituïm molt voluminosos a l'extrem d'aquesta cadena lineal aconseguiríem un dos rotaxà. Llavors, amb aquesta estratègia va aconseguir rendiments bons. Aquí veus les molècules que va utilitzar, és una fenantrolina acabada en dos grups hidroxi, amb un 100% és capaç de formar el complex de coordinació, i a continuació, simplement fent una síntesi d'èters de Williamson, diguem, una reacció d'un halur d'alquil amb un fenol en mitjà bàsic, aconsegueix amb un 27% en dues passes un sistema catenat. Recordeu-vos que abans us he dit que eren 22 passes i un rendiment de menys d'un 6%. Per provar que aquesta era l'estructura, va fer un rayos X, i aquí podeu veure, he mostrat cada molècula un color diferent, això seria un anell, aquest teniu l'altre anell, aquí tenia el metall. També va ser molt fàcil de metalar el complex, simplement afegint cianur potàssic, se precipitava el coure i teníem el, diguem, catenà lliure. Aquesta és l'estructura de rayos X del catenà lliure. Llavors, havien aconseguit que molècules que eren, diguem, exòtiques, ara se podrien aconseguir amb bons rendiments. En aquell temps, ell va fer, diguem, la primera sistema màquina molecular. Realment, la definició de màquina molecular té un punt que és molt important, que és que el moviment ha de tenir una direcció. I aquí no hi ha direcció controlada. Per tant, això realment no és una màquina molecular, simplement és un interruptor molecular, però no és una màquina molecular. I el que feien és, utilitzant electroquímica, el coure 1 li agrada una coordinació tetraèdrica, en canvi el coure 2 li agrada més una coordinació octaèdrica. Entonces, quan de qualque manera passàvem de coure 1, oxidàvem a coure 2, en minuts hi havia un reordenament on la fenantrolina sortia de dins de l'anell i entrava la terpiridina. I després teníem el catenà amb els dos components, ara un component de fenantrolina i un de terpiridina, que en segons també podríem canviar, controlar la rotació, simplement ara aquí hauria de ser exacte de coure 2, fem la reducció, i en segons passa d'aquesta organització en aquesta d'aquí.
Això és l'any 94. Utilitzant tot aquest tipus de química, de química templada per metalls, ha construït tot aquest tipus de topologies, que són topologies de nusos, nu de Salomó, etc. etc. Jo, un altre exemple que us volia mostrar del professor Sobaix és l'aproximació que ell ha fet en els músculs moleculars. Això és una representació molt senzilla de com seria un múscul, és a dir, que tindria una posició constreïda i una posició extendida. I ell el que va fer és construir unes molècules que se diuen daisy chains, que són simplement un component cíclic on tenim una cadena lineal, i aquest component cíclic i la cadena lineal, a través d'un metall de transició, formen un dímer on la cadena lineal s'enfila dins del component cíclic. Això seria l'estructura de rayos X. Podeu veure aquí una molècula que està enfilada dins del macrocicle de l'altra molècula, i el macrocicle de l'altra molècula està enfilat dins aquest d'aquí. Utilitzant aquest tipus d'estructures i l'aproximació de fer reaccionar els extrems en substituents molt voluminosos, va construir aquest sistema de dorotaxà, i després, simplement, com hem vist abans, canviant el tipus de metall de coordinació, podria fer que els metalls estiguessin entre dos fenantrolines, o bé, si utilitzava cinc, es movien els extrems, i aquí podeu veure que el que feia això seria la forma curta i aquesta seria la forma llarga. El següent galardonat és el professor Stoddart, o Sir Fraser Stoddart, que treballa en aquest moment a la Universitat de Northwestern i té un índex H de 140. També podeu veure que hi ha hagut bastants de premis Nobel a la seva carrera. Per tant, es manté la idea de que si vols tenir un Nobel és important que treballis amb algú que entengui un Nobel. La química del professor Stoddart és molt semblant a la química del professor Sobaix, simplement utilitza una interacció molecular diferent. Allà utilitzàvem enllaços de coordinació, aquí utilitza interaccions donador-acceptor d'anells aromàtics. Entonces, aquest sistema de bispiridina, de doble bispiridina, té una afinitat molt petita per aquest anell, pot reaccionar a través del brom, i quan reacciona, ara aquest sistema dicationic té una gran afinitat per aquests anells que són molt rics electrònicament. Entonces, se forma aquest complexe U, que és de forma quantitativa, això actua com a plantilla, i després, amb una segona reacció, es tanca el segon macrocicle, i pot obtenir aquests sistemes dos catenants amb un 70% de rendiment. L'aproximació és similar, estem utilitzant un autoensemblatge per construir el doseu de rotaxà, i després aquest doseu de rotaxà el ciclam cap al catenà en aquest cas. Això és l'estructura de rayos X, també podeu veure perfectament els dos cicles, i de manera exactament anàloga, si en vez d'utilitzar com a template un altre macrocicle, el que utilitzam és un component lineal en dos extrems molt voluminosos, quan es tanca, el que produïm ara és no un catenà, sinó un rotaxà. En aquest cas, el rendiment no l'he posat, però era del voltant d'un 50%. Aquest és el primer exemple de lo que es diu un transbordador molecular, on el component cíclic es mou entre dues estacions. Com que aquestes dues estacions són degenerades, nosaltres no podem controlar en quina estació està el component cíclic, i en dissolució aquest procés passa al voltant de 2.000 vegades per segon a dins d'un tub de RMN. A continuació, el que va fer l'any 94 va fer dissenyar sistemes anàlogs, però on les dues estacions no estaven degenerades, i podria controlar el moviment del component cíclic d'una estació a una altra, o bé mitjançant un procés de reducció i oxidació, o simplement mitjançant protonació. Si protonava les amines, llavors el component cíclic no tenia molta afinitat per aquest sistema ric en electrònics i votava a l'altre sistema. Això no són màquines moleculars, com vos he dit abans, això són interruptors moleculars, perquè la direcció tant pot anar cap a un costat cap a l'altre, i no és un moviment cíclic i continu. Aquí simplement he fet una animació
on, això és treball també del professor Stoddard, on utilitzam un èter corona que està interaccionant amb una amina protonada. Quan afegim una base i el que fem de qualque manera és desprotonar l'amina, llavors el component cíclic té una major afinitat per aquesta bispiridina dicationica i hi ha una translació d'una estació a una altra estació. També va dissenyar un tipus d'ascensor molecular, que és simplement un triple rotaxà, on també utilitzant la protonació o desprotonació de l'amina es pot moure un component respecte a l'altre al voltant de 0,7 nanòmetres. Vos he posat un exemple d'intentar controlar el moviment unidireccional o per lo menos relatiu de dues molècules utilitzant el que jo he intentat traduir en català com a trinquet d'energia pulsant. En anglès es flashing energy racket. Això es basa simplement en que, de qualque manera, si nosaltres podem controlar el màxim de les barreres dels processos i els mínims, dels estats fonamentals, podem utilitzar el moviment brownià per moure un component amb una direcció, un component molecular amb una direcció respecte d'una altra. Com ho va fer? Fixeu-vos que això ja és química de l'any 2013, és una química molt més recent. Realment el Premi Nobel se'ls ha donat per la química que varen fer des del mig 80 fins a principis del 2000. Però aquest exemple l'he posat aquí perquè és un dels exemples que ell va presentar quan va fer el seu discurs del Premi Nobel. Per tant, supos que ell està molt orgullós d'això i per això també us ho he volgut mostrar. Entonces, aquí tenim un component lineal que té dos espaiadors diferents. Com que aquest component cíclic està carregat positivament, no has de sorprendre que la barrera d'energia perquè s'enfili per aquest costat és més baixa que la barrera d'energia perquè s'enfili per l'altre costat. Entonces, se produeix un enfilament per una orientació de les dues. Després el que fa és una reducció, con la qual quan es redueix aquesta interacció es fa més feble i ara resulta que és més fàcil que se desenfili per al costat on hi ha la càrrega positiva que per allà on hi ha l'estòper neutre i llavors produeix una desenabració per l'altre costat i aquest procés, que ara és cíclic i continu i té una direcció, és el que ell explica com a una màquina molecular molt primitiva. El tercer guardonat és el professor Feringa. El professor Feringa és l'excepció, no té cap premi Nobel en el seu arbre genealògic. El professor Feringa està a la Universitat de Groningen i el professor Feringa no va fer ni el postdoc, no va fer postdoc, ell va ser doctor, després va anar a treballar a Shell, va anar a treballar amb el Piet van Leeuwen, que coneixem bastant bé, va estar treballant amb el Piet van Leeuwen i després a Holanda hi havia un programa per captar professors que haguessin fet feina a l'indústria. I en base a aquest programa el professor Feringa va ser un professor de la Universitat de Groningen. Té un índex H de 95 i ja durant la seva tesi treballava amb aquest tipus de molècules. La seva tesi ja la va fer amb alquens tetrasubstituïts impedits estèricament. I el que feia sobretot era estudiar interruptors moleculars quirooptics, és a dir, que agafava aquesta molècula, li irradiava en llum i produïa una rotació. Aquí no hi ha molts estudiants, no? Als estudiants els hi pot xocar que un doble enllaç pugui rotar. No? A vegades si irradia, pues, poden generar un disradical o poden generar qualque espècie excitada, que és a la qual aquesta rotació es pot produir. El que vàrem veure en aquell temps, aquest tipus de procés és, ho utilitzàvem per emmagatzemar informació, és a dir, això se podria utilitzar a un CD i podríem escriure amb un làser que emetix a 300 nanòmetres i després podríem llegir amb un dicroisme circular. El dicroisme circular d'aquesta molècula i el d'aquesta són quasi idèntics però tenen signes diferents. Llavors era un sistema per fer una lectura sense destrucció i per fer un emmagatzament de dades. El que vàrem veure aquí era que si escalfaven, llavors aquesta molècula racemisava. Això és una molècula enantiomèricament pura. Això no és el seu enantiòmer, sinó que és el seu pseudoenantiòmer. El seu enantiòmer seria aquest d'aquí,
però perquè aquesta resinització es pugui produir hi ha que escalfar. I llavors varen veure que si eren capaços de controlar tot aquest procés, tenien un cicle, però on el giro no tenia una direcció controlada. Entonces, a partir d'aquí, es varen posar a treballar i varen aconseguir, introduint grups o carbonis estereogènics i una doble helicitat en els substituents, fer que el procés tèrmic només es produís o es produís d'una manera molt més favorable amb una direcció. Això és l'any 99, aquí és quan ells publiquen un rotor molecular activat en llum que té un moviment rotacional unidireccional. El problema és que una rotació trigava una hora, perquè havies d'irradiar, després havies d'escalfar, havies de tornar a irradiar, havies de tornar a escalfar. Entonces, a partir de l'any 99, el que han fet és seguir treballant, modificant l'estructura d'aquests rotors i fent que cada vegada aquesta rotació, que aquí la podeu veure animada, fos més ràpida. Aquestes transparències me l'ha passat el doctor Sander Wessenberg, que treballa amb el professor Feringa i que va fer la seva tesis doctoral en l'ICIC amb l'Ariane Klaig. Totes aquests serien la primera generació de rotors moleculars. Després han fet, bueno, aquí simplement és mostrar-vos en més detall els passos, la isomerització del doble enllaç, la inversió de l'hèlix, que és el pas lento, una altra vegada isomerització del doble enllaç i inversió de l'hèlix, i això seria una rotació de 360 graus, amb un únic sentit, és unidireccional. La unidireccionalitat ve donada per als centres estereogènics que tenim en la molècula. Això seria la segona generació de rotors moleculars, que és la que utilitzen ara, i on podeu veure, tot l'animació ja ho indica, que el giro és molt més ràpid, però aquests rotors poden girar mils de vegades per segon, en funció del solvent, en funció si estan en dissolució o estan absorbits. Per exemple, aquí vos he posat una animació, que és un Nature de l'any 2006, on ja fan un cristall líquid, l'impregnen del rotor molecular i són capaços de moure aquest objecte macroscòpic amb un únic sentit, és amb el sentit de les agulles del rellotge. El canvi que veus a la superfície és perquè quan els rotors van girant també la morfologia del cristall també es va modificant. Han aconseguit posar aquestes màquines moleculars o aquests rotors moleculars damunt superfícies i han pogut controlar en funció de si el doble enllaç és cis o trans el que es diu humectabilitat de la superfície. Això es mesura posant una gota de, normalment és iodoform o bromoform, i en funció de l'angle de contacte que té la gota en la superfície, sabem si la superfície és més o menys hidrofòbica. I, diguem-nos, lo de darrere és el cotxe molecular, o nanocar, que, com veus, és una síntesi bastant complicada. Crec que va dir que havien trigat com a 7 anys en fer aquesta molècula. I el que té és els rotors moleculars posats com si fossin les rodes. Aquí, diguem-nos, l'objectiu era intentar demostrar que se podria transformar una rotació en un moviment de traslació. Això seria una representació idealitzada del nanocar damunt d'una superfície. I també aquí vull ensenyar-vos el per què al mig hi havia un triple enllaç que això rodava. Quan anava amb un cotxe, si veus un cotxe des de fora del cotxe, les dues rodes giren en el mateix sentit. En canvi, si estàs asseguts conduint el cotxe, n'hi ha una que gira en un sentit, diguem-ho, és l'evogira, i l'altra seria destrogira. No? Llavors, quan ells posen el nanocar damunt de la superfície, pot aterrar en el que se diu un aterrament correcte, on teniu els quatre rotors com haurien de ser les rodes d'un cotxe, que totes giren en un sentit, o podrien tenir les rodes en sentit contrari. Llavors aquest no es movia, aquest sí es movia, i un altre que varen fer és el que tenia, diguem-nos, el que era no meso, sinó antimèricament pur, i en aquest és el que varen predir la teoria de moure-se en cicles, i aquí podeu veure, això és l'STM d'aquesta molècula, i veus que té un petit moviment cíclic com un que hauria d'esperar. Aquest és l'experiment, això són imatges de STM, on tenim el nanocar aquí,
i quan s'està excitant amb electrons veus que fa una trajectòria més o menys recta a on es desplaça uns 6 nanòmetres damunt la superfície. El moviment d'aquest cotxe damunt la superfície probablement no és un moviment suau, sinó que és com a salts. Probablement això és una realització bastant clara del que passa. Bueno, no només hi ha aquests senyors que fan de maquinistes moleculars, n'hi ha molts més. Això són fotos que vàrem treure d'ara quan se'ls ha donat el Premi Nobel. Aquí estan els tres guardonats amb el professor Jean-Marie Len, que és, us vaig dir, era director de tesis de Jean-Pierre. I aquí hi ha altra gent que es dediquen al negoci. Jo sobretot vull digamos, posar en context el professor David Lee. Jo crec que el professor David Lee és el que més ha fet per les màquines moleculars i el que més ha fet, digamos, per explicar quins condicionaments físics aquestes màquines han de tenir perquè puguin controlar-se el seu moviment. Jo volia acabar aquí, però el Carles me va dir que no, que havia de mostrar alguna de les coses que nosaltres fèiem. Entonces, molt ràpidament, el que vos volia mostrar són molècules amb enllaços moleculars, o en anglès se diuen MIMS, que nosaltres fèiem a l'ICIC. Llavors, una que vam publicar fa una sèrie d'anys, nosaltres ens dedicam a fer càpsules dimèriques, contenedors moleculars, i teníem problemes que aquests contenedors no eren suficientment estables termodinàmica ni cinèticament, com passen els castells. I llavors el que vam decidir és construir un sistema de bicatenà. Què van aconseguir amb això? Pues han aconseguit que les dues unitats es poden separar i pot produir-se un bescanvi de molècules que estan incluïdes dins la cavitat amb molècules que estan fora, però mai les dues es poden separar totalment. Això es permet treballar en solvents polars. Un altre exemple és amb aquest mateix contenedor molecular, si agafau aquest neòxid propergílic, ràpidament es descomposa per donar acraleïna. En canvi, si aquest neòxid l'incorporam dins del nostre contenedor molecular, al cap de 3 mesos veiem que no hi ha cap tipus de descomposició. Per tant, podem guardar aquesta molècula dins un contenedor molecular i en el moment que la necessitem la podem desplaçar amb una altra i surt a la dissolució i podem fer una reacció amb ella. Pel que fa a dos rotaxans, han sintetitzat rotaxans que tenen components macrocíclics totalment diferents a dels que heu vist pel professor Stoddart o pel professor Sobash. Nosaltres utilitzem aquest biscalixpirrol i construïm aquest tipus de dos rotaxans on té una cavitat cilíndrica en la que convergeixen 6 NH i és un receptor ideal per anions i per parells iònics. Això seria l'estructura, digamos, idealitzada del nostre rotaxà fent un reconeixement molecular d'un cianat amb el corresponent sal d'amoni. Això ho hem publicat ara recentment. I el darrer exemple que volia ensenyar-vos també va de càpsules dimèriques, on hem equipat aquestes càpsules dimèriques amb rotors moleculars. Aquests rotors moleculars no tenen una direcció de gir predefinida, són grups asobenzens que s'han utilitzat moltíssim, però si agafem dos d'aquestes tetraurees equipats amb asobenzen, en certes condicions podem fer una càpsula que inclueix dins una molècula de tetrametilfosfoni. Si nosaltres irradiem, això seria abans de la irradiació, la senyal de fòsfor del tetrametilfosfoni resona al voltant de 25 ppm, irradiem una sèrie de segons i veiem l'aparició d'una senyal nova que és la sal o el catió tetrametilfosfoni que s'ha alliberat. Totes hem aconseguit una alliberació al voltant d'un 70%. De manera simplificada, el sistema encapsulat amb els grups azo entrants seria aquesta càpsula que té el tetrametilfosfoni dintre. Quan nosaltres irradiem, llavors es produeix un impediment estèric entre els grups voluminosos que hem posat en els extrems dels grups azo. Això de qualque manera distorsiona la cavitat de la càpsula i fa que el tetrametilfosfoni s'alliberi. Aquesta és la darrera diapositiva i com que sempre hi ha que fer com una conclusió, vull dir, jo aquí el que he intentat resumir un poc és què és el que estem fent. Pues, anem de molècules cap a sistemes moleculars
dinàmics, volem que aquests sistemes moleculars treballin allunyats de l'equilibri i, a més, que puguem acoplar tot aquest sistema dinàmic amb una funció molecular o també, si en sabem, amb propietats macroscòpiques de materials formats per aquestes molècules dinàmiques. Això seria un poc la conclusió de lo que va tot això que us he contat. La darrera transparència, evidentment, és per la gent que fa la feina en el meu grup. Jo sempre dic el mateix, quan soc a l'ICIC els dic que no treballen suficient, que han de treballar més, però la veritat és que treballen molt i per tant els estic molt agraïts a tot l'esforç que fan i que me permeteix treballar en aquest camp tan interessant, per almenys per a mi, i també, claro, a les institucions que paguen, digamos, el compte, perquè tot això necessita molt de diners per fer-ho, i per tant també els estic molt agraïts, i també a tots vostès per l'atenció i, digamos, lo bé que m'han escoltat. Moltes gràcies. Sí. Obrim una petita discussió, preguntes, si algú vol intervenir. Però no em posar res de síntesi. No és que no faguem síntesi. Cap d'aquestes molècules els poden comprar cap catàleg, Aldrich o res de tot això. Però avui en dia, però ja sé que si mostres coses de síntesi a la gent s'avorreix i no li agrada. Però el 90% del temps el passant fent síntesi. Només un 10% ens ho passam estudiant el que fan les molècules. Alguna qüestió, pregunta, comentari? Bueno, ja he vist que segons quins hi ha cristall, hi ha estructura de rayos X, segons quins altres no. No sol ser tant perquè l'estructura, avui en dia, no sol ser tant perquè l'estructura sigui gran, sinó per la qualitat del cristall. Avui en dia, per almenys el cristal·lògraf de l'ICIC, són capaços de resoldre estructures de molècules molt més grosses que aquestes que els he mostrat aquí. O sigui, les càpsules de tetraurea tenim l'estructura de rayos X, els sistemes rotaxanats també tenim estructures de rayos X. O sigui, és més aconseguir un cristall que difracti bé que després resoldre l'estructura. Resoldre l'estructura avui en dia, amb els ordenadors que tenen, poden resoldre estructures de cents d'àtoms. Obtenir el cristall, doncs moltes vegades el que fèiem és ja fèiem unes molècules que siguin menys solubles perquè tinguin menys tendència a cristallitzar. O sigui, faríem un anàleg que tingués grups lipofílics o hidrofílics, dependent si la volem fer soluble amb aigua o soluble en solvent orgànic, i després en faríem un altre que sigui poc soluble per intentar aconseguir cristalls. O sigui, se juga un poc així, intentar que la molècula cristallitzi fent que no sigui massa soluble. Que han descobert això o allò altre i que en 5 o 10 anys tindrem la solució al problema de la patologia. És a dir, quina prospecció seria perquè realment tinguem a l'abast màquines moleculars en quant a temps? Suposo que això depèn de qui li demani. Si li demana Feringa, li dirà que ja estem aquí. Vull dir, ell xerrava que en una sèrie d'anys ja podrem injectar-nos inclús màquines moleculars. Jo sóc un poc escèptic. Jo crec que estem bastant lluny de poder transformar tota aquesta investigació bàsica en qualsevol tipus de tecnologia que tingui una aplicació real. Això seria la meva... O sigui, potser m'equivoco. Perquè un problema fonamental són quan en podem produir. I en podem produir molt poc. Tampoc mostrant molta síntesi perquè els químics orgànics
mos dirien que no en saben fer. Jo sempre faig un xiste, que és que en el meu grup tenim una escala de rendiments emocional. És a dir, en el nostre grup un 5% equival a un 50%. O sigui, a l'escala de rendiment emocional anant bé, a l'escala de rendiment de químics orgànics no anant bé. Per tant, tot i que hi trobàssim una aplicació, probablement tindríem un problema de produir-ho en grans escales. He sentit qualque xerrada de l'amic del Carles, no? Del Lee Cronin. El Lee Cronin també diu aquest tipus de coses. Sí. Jo, qualsevol persona que digui això, jo estaria encantat que em fes alguna d'aquestes molècules. No, ho dic per si heu provat o voleu provar, vull dir, aquest tipus de... Nosaltres hem provat... De metodologia per... No, de metodologia sintètica. Nosaltres el que provam, analitzem que hi ha un laboratori de high throughput, entonces l'únic que fem és intentar optimitzar les reaccions canviant, fent cents o mils de reaccions, on canviem dissolvents, catalitzadors, concentracions, o sigui, els rendiments estan optimitzats. Així com ho podem... O sigui, ara, que tenim un programa que tu li pintes la molècula i el programa et diu com has de fer la síntesi, jo, aquest programa jo no el conec. Bueno, això està en l'engrant de Gemí de... Sí, però no per aquestes molècules. Això, no, això també, això és el mateix, o sigui, nosaltres en el CIC tenim molta gent que fa catàlisi, i la meva crítica sempre és que en el scope utilitzen com a molt una molècula que té dos anells aromàtics. Moltes vegades jo els he donat aquestes molècules perquè m'hi facin catàlisis. I no funciona, no funciona perquè probablement és insoluble. Segon, pues, la reacció, com que tot s'ha de fer, tot està, no és una monotransformació, sinó són tetraurees, totes les reaccions s'han de fer quatre vegades, com a mínim. Llavors, molta metodologia orgànica que funciona amb molècula senzilla, quan vas en aquest tipus de molècules no funciona, o no funciona amb uns rendiments com funcionaria amb molècula senzilla. Nosaltres i la gent que treballa en aquest camp no té rendiments alts. No, jo no deia per rendiments, però vull dir que si optimitzes el temps, doncs, bueno, si em fas, jo què sé, vull dir, 10 mil·lígrams cada dia, doncs al cap d'un mes en tens bastants. Sí, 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 sí. Sí, sí. Sí. No? Sí, sí, sí. Si el programa de disseny de síntesi funciona, esclar, ells diuen que sí. No, nosaltres no l'hem empleat en el programa de disseny de síntesi. Sí. Moltes gràcies, Pau. No, la meva pregunta era una mica aquests sistemes tan complexes que ens has ensenyat i després que presenten aquest moviment, podries fer algun comentari també sobre la dificultat que imagino que hi ha a l'hora de caracteritzar-ho? O sigui, a l'hora de saber que realment tens aquests sistemes i caracteritzar-ne el moviment, no? O sigui, sobre les tècniques que s'han de fer servir. Sí, claro, jo aquí només he posat les pel·lícules, perquè les pel·lícules la gent se'ls creu, no? Però, evidentment, quan estudiem totes aquestes coses no hi ha pel·lícula, no veiem res de tot això. Entonces, tot aquest tipus de moviments són, tenim proves indirectes, pues, utilitzant voltametria cíclica, per exemple, pues, pots veure si ha canviat el potencial redox, no? Utilitzant en dissolució molt d'experiments dosi per mesurar tamanys moleculars en dissolució, llavors si la càpsula s'ha dissociat, pues, el tamany de la molècula s'haurà reduït. Hi ha molt de problemes de caracterització. I gràcies a Déu, amb els anys, la comunitat ha crescut, perquè en el principi, on els que feien de revisors eren químics orgànics, tenien molt de problemes, perquè doncs, moltes vegades no poden fer un masses, perquè si quan poses aquestes coses en masses es dissocia i veus una unitat. O sigui,
s'utilitzen, és una tècnica, és un món un poc diferent que la química orgànica sintètica, i les tècniques que utilitzem pues, són un poc diferents que les tècniques de caracterització que utilitzaries quan fas una caracterització d'una molècula orgànica. Sí, això és així. Gràcies. I anem a procedir a fer entrega d'aquests diplomes commemoratius que ens hem inventat. Diguem-ne per reconèixer els nous doctors que fabriquem a les diferents universitats i centres d'aquest país cada any. I enguany estem al 2016 i donem aquest reconeixement a totes les persones que han aconseguit la tesi en el curs acadèmic 15-16. El tall és el curs acadèmic. Vam pensar que dintre d'aquest acte, què millor que poder fer un petit homenatge al bé més preuat que té el sistema de recerca català. I el bé més preuat són els doctors, no són els papers que fem. Jo crec que el bé més preuat són les persones que acabem formant el més alt nivell que podem i que els donem així, com aquell que diu, el passaport perquè conquereixin el món en nom nostre. I és en aquest sentit que ve aquest diploma, una mica per desitjar-los sort, perquè sabem que la majoria d'ells han de passar per l'aeroport per anar a trobar feina. Esperem que tornin, que el país creixi i estigui en disposició d'acollir-los en el futur. Us hem volgut fer venir aquí doncs, per presentar-vos a la Societat Catalana de Química. Veieu que tenim una casa molt bonica i que vagin com vagin el vostre futur, doncs, que sapigueu que això està aquí, que aquí hi ha tot un col·lectiu multidisciplinar representant de totes les institucions acadèmiques i de recerca del país i que ens dediquem a fer això, a parlar de química, a promoure la química i a intentar fer millor la química. Doncs res més, moltes gràcies per venir a tots i us desitgem moltíssima sort al futur. I anem a procedir ara a anar llegint els noms. Jo baixaré d'aquí a baix, us donaré el diploma, ens fan una foto. Després ens reunim tots una altra vegada, fem una foto de grup. I després anem tots a baix que tenim una mica de cava i unes avellanes. Sí? Doncs pues, el Gregori mana. Llavors, bueno, president, s'ha oblidat de dir que tots els... aquest reconeixement també inclou que sereu membres socis i tindreu el reconeixement com porta la gratuïtat durant un any, però us heu d'inscriure com a socis. Vull dir, els que ja éreu ho tindreu, és a dir, aquest any no s'ho passarà la quota, però els que no éreu, us heu d'inscriure com a socis, justament per poder gaudir d'això, i que us arribi tota la informació i totes les coses que es fan i que pugueu ser part també directament de la societat. Vale? Llavors, procedirem, llegirem els noms i tal quan llegim aneu sortint. Vale? Això ja... Molt bé. És Gerard Alcobé Fortuny de la... Rovira de Virgili, no, jo te'ls dono. Amb els sobres. Sí. Paula Andrea Arbeláez Salazar, de la Rovira de Virgili, també. Recull el diploma, Andrea... Sí, la recull ella, ella, perdó. Següent és Alberto Córdoba Sola, de la Universitat de Barcelona. Següent és Dolores Melgar Freile, de la Rovira Virgili.
El segundo es Javier Navarro Ruiz, de la Autónoma de Barcelona. El segundo es Estefan Jordanov y recull el diploma Sara Piqueras. El segundo es Albert Serra, Albert Serra y Ramos, de la Universidad de Barcelona. Y si no hi és, bueno, això és que havia confirmat assistència, però no haurà pogut venir. Pues passem al següent, que no l'havia posat. Joaquín Soriano López, de la URB. Següent és Laura Vallecillos Marsal, de la Rovira i Virgili. I el següent és sí, Esther Boix Garriga, però recull el premi la doctora Maria Lluïsa Sagristà. De la Ramon Lluny, de la Ramon Lluny. El següent, Josep Casella Soler, de la Rovira i Virgili, que si no hi és... Ah, sí, ja sí, perdó. El següent és Dana Georgiana Criboy, de la Rovira i Virgili, també. Si no hi és, doncs el deixem aquí. I passem al següent, que és Jessica Giró Paloma, de la Universitat de Barcelona. Tampoc. Pues el Zeynep Inzi Gunler, de la Rovira i Virgili. El següent és Carlos Heras Paniagua, de la Universitat de Barcelona. El següent és Elea Caizourane, de la Universitat de Barcelona, també. El següent és Maria Kirillova, de la Rovira i Virgili. No, bueno, en teoria havien confirmat l'assistència. El següent és Elisabet Mercader Espinosa. No, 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 un moment. És l'Elisabet? Doncs vinga. Fem-ho bé. Aquest no, aquest anava abans, però jo crec que no. Andrei Konovalov, de la Rovira i Virgili. No. I el següent és Sara Piqueras, de la Universitat de Barcelona. Ara sí. I l'últim, Oriol Imbert Llorenç, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Però és més, acabat? Ja està. Foto, foto de família.